3 minuts, arribem al punt d'un quart de dues del migdia i de futbol volem continuar parlant, però de les eleccions a la presidència de la Federació Catalana de Futbol que estan fixades pel proper dilluns. Per això tenim a un dels candidats a aquestes eleccions, com és el Juanjo Isern. Juanjo, què tal? Bona tarda. Hola, molt bona tarda. Tot a punt per les eleccions del proper dilluns? Bueno, treballant de veritat amb els nostres equips, intentant repartir-nos entre tots pel territori i intentant enviar un missatge d'esperança per un futbol català net i transparent en les properes eleccions. Unes eleccions que va ordenar el Tribunal Català de l'Esport que es repetissin després de les errades que hi havia, per dir-ho d'alguna manera, en les anteriors eleccions. Com està vivint Juanjo Isern tot aquest procés que sembla que s'hagi sortit una mica de mare? Bé, amb resignació, perquè quan veus que estem vivint segurament el pitjor moment de la història de la Federació Catalana de Futbol en tots els seus anys de recorregut, doncs realment és molt trist haver d'estar en un moment com l'actual, però és veritat que el Tribunal Català d'Esport ha descobert una manipulació absoluta en les darreres eleccions del dia 22 de maig. L'equip actual del senyor Soteras va incórrer en una gravíssima corrupció amb aquells comicis i evidentment ara haurem de tornar a participar en unes eleccions que espero i desitjo no hi hagin aquestes manipulacions que van haver-hi en el passat 22 de maig, que totes les meses electorals, tota l'organització electoral que, en definitiva, lidera el senyor Soteras amb el seu director, el senyor Calle, no tornin a repetir aquell procés corrupte del 22 de maig i podem votar lliurement, democràticament i sense cap dificultat aquest proper dia 13 de febrer. En els darrers dies, Juanjo Isern, jo crec que va donar un cop d'efecte incorporant al seu costat gent que havia estat en les eleccions, en la candidatura d'Àlex Talavera. Per què hi ha hagut aquest canvi de gent que ha pogut d'un costat cap a l'altre? Bé, jo els problemes que pugui tenir el senyor Talavera amb la seva candidatura els desconec. Sí que és veritat que la meva és una candidatura amb la mà estesa, persones de reconeguda valua, com pot ser el mateix Josep Vives aquí a Tarragona, és per mi un orgull que vulguin identificar-se en un projecte en comú. Sempre vaig dir que eren persones que tindrien les portes obertes sempre amb el meu programa i amb la meva candidatura i estic feliç de poder comptar amb persones que realment poden tirar endavant una futura federació transparent i democràtica. Si Juanjo Isern guanya les eleccions, Josep Vives serà de nou el delegat territorial? Sense cap dubte. Josep Vives és una de les persones de confiança en les que jo tinc dipositat al territori i una persona que ha demostrat àmpliament que pot donar un lideratge amb aquesta futura federació en la qual Tarragona tindrà absolutament una delegació amb competències pròpies delegades de la pròpia catalana, perquè el meu objectiu és que les delegacions territorials tinguin vida pròpia, tinguin autonomia absoluta i el delegat sigui el president del territori. Ara escoltàvem el president del Sant Salvador, que s'ha hagut de retirar el seu equip femení de futbol 11 pels problemes econòmics. Com es pot treballar des de la federació perquè no s'hagin de retirar clubs, no s'hagin de retirar equips i es pugui cada dia fer créixer més encara el futbol, si més no, pensant que la catalana és la federació que més llicències mou de tot l'Estat? Doncs d'aquesta manera, administrant la federació com si fos el que teòricament ha de ser un organisme institucional de primer nivell, la federació amb més llicències de tot l'Estat a nivell de federats, administrar bé i sobretot no convertir la federació en el que és ara, que és un negoci d'uns quants. És a dir, jo ja he dit per activa i passiva, jo no cobraré perquè la imatge del president de la federació, que és la imatge del president dels presidents, ha de ser absolutament digna i si els presidents de Catalunya i dels seus clubs no cobren i estan absolutament dedicats altruistament a l'esport, el president de la federació tampoc ha de cobrar. I com jo, tot el meu conjunt de junta directiva que reduirà tots els costos perquè aquesta reducció de costos anirà directament lligada a una necessitat de menys ingressos que seran el que realment li estalviarem a tots els clubs de Catalunya. Per les eleccions d'aquest proper dilluns, creuen que es poden repetir situacions com aquestes 200 irregularitats i corrupteles que es van registrar en les eleccions del passat 22 de maig?
Mira, em preocupa moltíssim. En aquests moments encara no s'ha definit qui seran els membres de les meses electorals. Ningú dels que va estar en les meses electorals anteriors ha sigut ratificat en els seus càrrecs. Tot és una foscor absolutament liderada per el director general, el senyor Calle, que és qui realment pren decisions que l'haurien de pertocar a la Junta Electoral i que a mi em sembla que no les està prenent, perquè si no els candidats haurien de saber com estan composades les meses electorals i de quina manera es portarà endavant el procés de les votacions. Tinc por de que continuïn havent-hi manipulacions, principalment per aquesta persona que no hauria d'haver estat mai en el càrrec de director general, que es diu el José Miguel Calle. Retirat el senyor Àlex Talavera d'aquesta cursa electoral, més enllà de que hi pugui haver també, que hi ha una tercera candidatura del senyor Palacios, però sembla que serà un frec a frec entre l'actual president, Joan Soteras, i Juanjo Isern. Seria així? Bueno, si és així, serà un frec a frec entre la candidatura de la corrupció denunciada sí pel Tribunal Català d'Esport i la candidatura de la democràcia i la transparència, que és la que volem representar nosaltres, que són els que hem pogut presentar totes aquestes irregularitats i els que hem denunciat tantes anomalies en un procés electoral que mai hauria d'haver tingut aquests esdeveniments i que realment ha portat el futbol català a tocar fons pel que respecta a la seva imatge i en definitiva, el que hauria de ser la millor institució de l'esport a Catalunya. Confia que el Tribunal Català de l'Esport encara pugui inhabilitar el senyor Soteras? Bueno, és que realment no és que confio, és que aquest senyor ha incomplert tots els reglaments electorals que hauria d'haver complert. Va continuar exercint de president quan el Tribunal Català de l'Esport va ordenar la repetició de les votacions i, per tant, quan ordenes la repetició de les votacions, evidentment que no dones cap candidatura per guanyadora i aquest senyor va actuar impunement, actuant com a president, fins que al cap d'uns dies, setmanes, el Tribunal Català d'Esport li va fer un ultimàtum en el sentit d'inhabilitar-lo en aquell mateix moment si no deixava totes les seves funcions com va advertir que continuaria exercint. Evidentment, tot el que ha fet és il·legal. Com tot el que fa el senyor Soteras. I, evidentment, espero i desitjo que el Tribunal prengui mesures al respecte. Molt bé, doncs, senyor Juanjo Isern, que li agraïm molt que hagi passat avui pel programa del TGN Esports de Tarragona Ràdio per parlar una mica d'aquest recte final cara a les eleccions del proper dilluns a la presidència de la Federació Catalana de Futbol. Senyor Isern, que vagi molt bé. Gràcies. Bona tarda. Moltes gràcies a vosaltres. Un plaer.